Chris. Se sent? Sí, sí, segur que se sent. Se sent? Sí. Val. Bona tarda. No se sent? Ara. Ara sí? Intentem començar puntuals i com que estem a casa de l'Ateneu Barcelonès, a casa del president Casasses, li farem cas i per tant ell ha recomanat encertadament, perquè aquí començava a haver-hi molta gent, que l'honorable conseller de Cultura que ens acompanya avui, i és un honor que ens acompanyi avui en aquesta presentació, doncs ens faci quatre paraules de benvinguda. Després ja intervindré jo, donar els agraïments, com hem configurat el llibre, quatre detalls més i després ja anirem caminant. Sí que vull agrair sobretot a la conselleria, especialment en el Lluís, perquè hi va creure, que ens hagi ajudat amb aquest llibre, que ens ha ajudat no només en aquest llibre, sinó en tot el fet ateneístic, que moltes vegades no és del tot valorat o del tot considerat. Hi ha gent que se'l creu, hi ha molta gent que se'l creu el fet ateneístic en aquest país, i no és gratuït dir que en Lluís Puig se'l creu. A partir d'aquí jo ja li dono la paraula, amb permís del president de l'Ateneu. Molt bé, doncs escolteu, senyores i senyors, senyor president de l'Ateneu, il·lustres persones que ens acompanyeu, il·lustre també diputat, senyor Fabià Mohedano, i amic Jaume Pieres, per damunt de tot, dir-vos que em sembla que em vaig comprometre a venir avui aquí en uns moments més plàcids i uns moments de més tranquil·litat, i que per tant sí que he procurat mantenir el compromís que havia agafat amb el senyor Pieres, precisament perquè sí que és veritat, m'agrada dir que valoro i que aprecio moltíssim la feina dels ateneus, en general, de l'ateneisme, en un sentit ampli, plural i molt divers, de tots aquells esforços de centenars i milers d'homes i dones que des de fa més de 150 anys han considerat que reunir-se i dedicar-se a la cultura era un motiu prou important com per abocar-hi unes hores, una part de la seva vida, amb família, sense família, amb amics, dedicats a la cultura d'aquest país. Això vol dir, jo si no m'equivoco, el centre fa més de 150 anys ja d'història. Tenim uns bons ateneus que fan més de 150 anys d'història. Hi ha un altre gran moviment que neix ara fa el centenari, s'estan celebrant centenaris també al voltant de la Mancomunitat, i no cal dir-ho, hi ha un altre moment important que és, per descomptat, amb la democràcia, amb la recuperació de les llibertats. Tots aquests ateneus hagin nascut en l'entorn religiós, de centres parroquials, hagin nascut en unes classes obreres, hagin nascut en unes classes, en uns casinos més de la burgesia, al final està clar que tenen, quasi tots tenen aquests tres orígens, quan dic quasi tots vol dir que hi ha excepcions, no cal dir-ho, però en definitiva sí que avui en dia, en un moment que ens sentim de llibertat i que reivindiquem de llibertat, aquesta diferència dels orígens s'ha anat esllangaint, per dir-ho clarament, en pro d'una democratització de la cultura i amb una clara voluntat, no voluntat, sinó feina de servei públic, més enllà d'aquest aspecte jurídic d'entitat privada. Aquesta entitat privada és la que ha permès que precisament sobrevisquin les entitats. Això que a vegades sembla que sigui una lluita en contra del servei públic o de l'administració pública, a la vegada és el que han tingut la llibertat a la mà de poder sobreviure a diferents dictadures, diferents guerres i diferents de tot. Encara no sabem què més ens tocarà viure, però per tant vol dir que la societat, les persones de Catalunya han posat per davant la cultura de molts fets, no sempre plàcids i no sempre benèvols, amb el nostre país, amb la nostra llengua i amb la nostra cultura. Això el dia que fa just avui 80 anys, per tant, cal pensar que estàvem a l'any 37, mitja guerra civil, que la Generalitat crea l'Institució de les Lletres Catalanes i el Servei de Cultura al front. Imagineu-vos a vostès, o
vosaltres, si em deixeu ja que parli així de clar, si en aquells moments, més enllà del moviment associatiu que hi havia, eren moments per crear la institució de les lletres catalanes, que tanta feina està fent encara avui en dia, no cal dir-ho, i també per crear un servei de cultura al front. És fàcil entendre que quan recentment, al mitjans d'agost, teníem la desgràcia dels atemptats aquí i vens pocs metres d'aquí, i tots dèiem al final ens cal més cultura per afrontar aquestes tragèdies, exactament el mateix es posicionava la gent a Catalunya l'any 37, perquè si això ho feia la Generalitat és perquè la gent del carrer, estic segur que pensava el mateix, en moments de barbària es pensava com en el front la gent que estava allà podia necessitar de llegir i d'aquesta manera seguir sentint-se persona humana pel damunt perdó, per damunt del que els tocava viure. Per tant, serveixi aquest aniversari, encara que no sigui la data exacta d'aquest treball de recerca, que estic segur que la senyora Amàlia ha fet d'una forma exquisida per l'dedicació i per la sinopsis i el poc que hi ha pogut entrellegir, perquè precisament ens ajudi a no oblidar, a saber el nostre passat. Jo dic ara, abans deien ens cal saber d'on venim per saber on anem. I jo dic ara no, ara ja sabem on anem. En general, potser algú necessita encara més reflexió, però en general ja jo veig que la gent sap bastant cap on volem anar com a país. Per tant, aprofitem que ja sabem cap on volem anar per acabar de recuperar aquests testimonis de la història que ens han quedat amagats o que havien quedat empolsegats o que havien quedat encara cautips una miqueta per la llei de la por o del silenci, per treure-hi la pols a tot plegat, perquè en definitiva aquests llibres, aquesta memòria que hi ha aquí condensada en unes pàgines, ens serveixin per seguir avançant cap allà on volem, que sabem ja que volem avançar. Per tant, només que ho puc felicitar la Constància. He vist algunes fotos aquí del Teatre de l'Ateneu, m'has d'explicar si encara està amb les obres, tal com ho vaig veure jo. Ho han millorat alguna cosa? Espero que sí. S'ha millorat. Però en tot cas queda pendent una nova visita en el centre de Caldes i us puc assegurar, segurament molts de vosaltres igual sou de Caldes o us coneixeu ja al centre, dir-vos que és una entitat amb una claríssima filosofia de servei públic i de reflexió i de culturalització en tots els bons sentits. Per tant, felicitar el món associatiu en general, aquí hi ha també representat talents de l'associacionisme cultural, i ara em sortirà el nom del... Fundació Ferrer Guàrdia. Home, ara és això que passa quan un improvisa un discurs. Agrair també la vostra tasca i per tant agrair-vos que seguim tirant endavant entre tots aquest país que tanta falta ens fa també de la vostra part. Moltes gràcies i fins aviat. Funcionar això? Sí. Suposo que... crec que em toca donar peu i entradetes després de la gran intervenció de Lluís, del conseller de Cultura. Jo voldria explicar una mica què hi fem tots aquí, no? Jo represento que sóc el president del centre, l'Amàlia és l'autora d'aquest magne treball, evidentment el president de l'Ateneu crec que hi ha de ser-hi per les dues vessants, perquè com a mestre d'historiadors ens corregeix el treball com aquell que diu si ho creu convenient, i perquè estem a casa seva. El centre, quan parlem de cases, el centre sempre ha identificat, molt fet associatiu, ha identificat l'Ateneu Barcelonès com el referent o la punta de llança o el més visible d'un moviment que és molt més gran. Si algun dia hem de tenir catedrals, pel fet associatiu, una de les catedrals seria l'Ateneu Barcelonès, per història, per equipament, per significació, per contingut, per gent, que moltes vegades ens la deixem la gent. I evidentment tot aquest llibre no l'haguéssim fet sense el suport tècnic, material, humà i sobretot moral de la Ferrer Guàrdia. Estem aprenent, al centre estem aprenent molt de la Fundació Ferrer Guàrdia,
en el sentit de que tot... A veure, ara sí? Vale. Doncs la Ferrer Guàrdia, doncs, sí? Ah, ens ha ensenyat a fer recerca, ens ha ensenyat a fer estudis, a prendre consciència que potser el fet de base, el fet associatiu de base, podem comparar altres fets, i amb això també serveixi com a peu per agrair la presència de l'ENS, agrair la presència de grups de teatre amateur, agrair la presència del Toni Herrera com a subdirecció general de Cultura Popular i de molta gent aquí. Per tant, sense aquests tres elements no estaríem parlant d'aquest llibre. I aquest llibre sí que jo crec que val la pena ressaltar, són dos conceptes, l'autora ja els desenvoluparà, que és que anem molt més enllà, crec que anem molt més enllà del que és una història d'Ateneu, no és parlant, clar, no és un llibre on hi ha les fotos de les tietes i dels nets i dels avis, n'hi ha de fotos, però jo crec que així se li va fer l'encàrrec i així les comença la portada a terme, que és un llibre amb un rigor acadèmic i històric, cosa que cal dir-ho que a Caldes potser no hi estem acostumats. Crec que aquest és el camí. Per altra banda, sí que parlem, i el que volia ressaltar, parlem de gent, el llibre és un llibre que parla de gent, parla d'intencionalitats polítiques, parla d'ideologia, parla de sentiments, parla de cultura, parla de fet comunitari, de fet social, de tot allò que afecta el que és el ciutadà. I en aquest sentit, mireu, ahir vam estar en seu parlamentària, vaig sentir parlar de solidaritat, de llibertat, d'igualtat i de fraternitat en veu de Joan Maragall, no el repetiré aquí, el porto aquí, no? Però quan demana en aquell article que recordarem que en Prat de la Riba va vetar, en aquell article de la Ciutat del Perdó, hi ha molts paràgrafs que el fet associatiu, el fet emancipador, el fet activista s'ha de trobar reflectit, perquè estem parlant d'ells, estem parlant de solidaritat, de fraternitat, d'igualtat i de llibertat en tots els aspectes, en paraules majors. Ahir estàvem parlant al Parlament d'Ateneu sense voler-ho, de fet associatiu sense voler-ho, perquè és com que és fet humà, doncs és associatiu. Només volia dir això, moltes gràcies per haver vingut aquí aquesta tarda. Jo li cediria, si us sembla, la paraula al president de l'Ateneu Barcelonès, ja que ens acull, doncs, i pontifiqui o jutgi el treball com a acadèmic, també estaria bé. Moltes gràcies. Catedral, pontificar, això és una miqueta fort, sobrepassa un palet. A veure, hi ha aquí dues coses, ho ha dit el conseller, benvingut a casa vostra, el diputat, el director general, diversos presidents, n'hi ha molts, bona cosa. Jo penso que aquí hi ha dues coses i s'ha indicat. Una és el fenomen associatiu a Catalunya. I aquest és un, em sembla, dels més importants trets distintius del que és la contemporaneïtat a Catalunya, el fet associatiu. I el fet associatiu, ho hem dit en diverses ocasions i em sembla que és bo repetir-ho, distribuït en el territori. No Ateneu Barcelonès, d'acord, però fenomen associatiu distribuït, escampat en el territori. Això és fonamental. Això és fonamental. Això és sinònim d'un país ric, no ric només materialment, que també hi va lligat el dinamisme en el fenomen associatiu, però és ric en una cosa que és la llavor de la democràcia. I aquí els que estem fent ateneisme, això ho tenim molt clar, que els ateneus i associacions similars, tot el ventall, però associacions similars, és el primer graó de la pràctica democràtica, és l'escola de la democràcia. En un país
país on hi ha aquest associacionisme de base és un país on pot arrelar fàcilment la democràcia, on ha arrelat la democràcia. En els països en els que no hi ha associacionisme, hi ha la submissió de l'individu al poderós, del tipus que sigui, en el poderós. I per tant, això no genera tarannà ni comportament democràtic. En allà hi costarà molt d'arrelar realment la democràcia. I per tant, a mi em sembla aquest un fenomen capdalt. Hi ha la industrialització, hi ha tot el moviment cultural i de defensa de la llengua, etc. Però en la base hi ha el moviment associatiu. La segona qüestió és que això és així i tots aquells que han volgut matar el poble de Catalunya han començat molt, molt per als ateneus. I la persecució en el moviment ateneístic, en el moviment associatiu en termes generals, ha sigut capdalt. Quan el poder intenta desmembrar un poble, el primer que fa és atemptar contra les estructures organitzades, allà on hi ha la gent dedicada, allà on hi ha la gent que pensa, allà on hi ha la gent que busca referents i busca inspiració més enllà de la cosa petita que pugui succeir en un lloc, i que ensenya. Aleshores, trencar això és un objectiu claríssim. I en l'Ateneu que ara ens ocupa, doncs està més clar. Vull dir que és d'aquest moviment associatiu damnificat després de la Guerra Civil, desmembrat, expoliat després de la Guerra Civil, amb l'intent de que es perdi la petja, de que es perdi aquest dinamisme, que es trenqui la memòria identitària d'un país. I quan es trenca la memòria identitària d'un país, es desmorona. Es desmorona. S'intenta que es desmoroni. Una altra cosa és si s'aconsegueix o no s'aconsegueix. Per tant, jo penso, i aquí tu recordaràs que hem estat, em sembla que era en aquesta mateixa sala, amb aquest moviment de reconstrucció dels ateneus, associacions, etc., expoliats pel franquisme, no? Un moviment que doncs, penso que és capdalt, és important, i aquí tenim un exemple claríssim. No? Bé, aleshores, jo penso que aquest és el tema central, en podríem estendre més, ha de parlar altra gent, entre altres l'autora. Respecte al llibre, només cal que mireu l'índex. Jo tinc molta pràctica d'anys, no?, de mirar coses d'aquestes, no?, però no cal tenir gaire pràctica. Només mirar l'índex es veu que això és un treball seriós. I que és un treball de fons, és un treball d'investigació i és un treball, per altra banda, amb una voluntat d'escriure'l d'una manera que pugui ser llegidora. Tens aquí diversos nivells de lectura. N'hi ha un doncs, de més, podríem dir, transversal, n'hi ha un altre més de detall que pots anar doncs, buscant, però a mi em sembla que és un treball realment, realment profitós. Jo felicito, per altra banda, ja tens una pràctica, ja havies fet coses per la federació i per tant en aquest sentit no et venia de nou, no? Un treball d'aquestes característiques. Però penso que es treu un suc extraordinari i quan es treu això vol dir que hi ha feina al darrere. I per tant jo el que faig és animar-vos a la lectura d'un ateneu que és clar, vas veient, quan l'analitzes, vas veient com va adaptant-se a les circumstàncies polítiques generals del país, a part de les circumstàncies locals concretes, però també generals del país, i quan hi ha la repressió de la dictadura de Primo de Rivera, doncs evidentment es pateix, però quan hi ha l'intent de recuperació republicana, doncs aleshores el compromís amb el canvi doncs és claríssim, no? Lligat a la Unió de Rabassaires,
lligat al Front d'Esquerres, lligat a Esquerra Republicana de Catalunya, el món aquest de l'atenisme, bueno, és una de les peces d'aquest puzzle que generarà la inicial Esquerra Republicana de Catalunya, que és una de les grandeses d'aquest partit i una de les debilitats, per altra banda, perquè, esclar, fer una cosa, a vegades diem que l'assemblearisme està molt bé, però per mantenir un partit, etcètera, es necessita una estructura més determinada, i això Esquerra Republicana no ho va tenir al principi, ho va patir en la seva primera fase, però de totes maneres aquí tenim un dels àtoms, diguéssim, un dels nuclis que genera després aquell partit, o aquella plataforma, aquell grup polític que va tenir aquest paper tan important. I després la recuperació democràtica, i la recuperació democràtica en forma de democràcia i progressisme, que és clar, és una declaració d'intencions en aquest sentit, no? Jo de totes maneres us diré una cosa, diguéssim, no? Que vaja, buf, la declaració és perfecta, no? En aquest país hem arribat per força de les circumstàncies en un límit en el que no hi ha ningú que no sigui progressista. I per tant, en aquest sentit, a vegades la utilització de vaja, que jo conegui, no sé si algú de vostès conegui algú que no sigui progressista, no? Però a vegades, vull dir, les paraules acaben en un moment en el que allò que el valor se lo supone, diguéssim, no? El ser català i progressista ja és quasi bé una mateixa cosa, i els que no ja no estan en el moviment ateneístic, diguéssim. Perdonin, la butat, però en aquest sentit fa gràcia, bueno, fa gràcia, impacta, no, el veure la voluntat de reconstrucció democràtic i progressista a Caldes de Montbui, ciutat important i interessant, com sabem tots. Doncs, no sé, aquí hi ha un dels exemples, jo diria, clars. Hi ha l'Igualadí, hi ha el de Reus, etc. I ara tenim la informació d'un altre d'aquests centres que han ajudat a vertebrar el nostre país. I per tant, la meva nova enhorabona per aquest treball i per la feina que feu. No parleu més de catedrals. Un centre progressista. Em demano la rèplica. César Martinell va acuñar un altre concepte de catedrals, que eren els cellers cooperatius. Vull dir, això de catedral potser els que no ho haurien de reivindicar són els que tenen la marca. Per altra banda, moltes gràcies per les paraules del president, i passaríem a un altre president que ens faci també la seva aportació, que és el president de la Ferrer i Guàrdia, de la Fundació Ferrer i Guàrdia, en Josep Francesc Pont. Gràcies, Jaume, senyor president, Jordi Casassas, autora, amigues i amics. El llibre que tenim a les nostres mans és una obra excel·lent, deguda a l'Amàlia Bosch i de Tira, en parlaré breument. Però el llibre, a més de ser un bon llibre, comença molt bé, perquè la primera fotografia és una part de la façana restaurada. I per tant, es veu com un Ateneu antic, fundat el 1865, té l'empenta, la força de restaurar-se, posar-se al dia i adoptar fins i tot un color provocatiu perquè l'Ateneu no passi desapercebut. I la segona fotografia és la junta directiva del centre, i el que es veu al mig és el Jaume Pieres, el seu president, treballant, no? I això, aquesta és la segona bona notícia, que és que un activista agitador i provocador, com ha demostrat en les breus paraules que ha dit aquest vespre, està al front d'un projecte
antic i modern. I jo quasi no hauria de dir res més que demanar-los que llegissin allò que hi ha allà, que no me'n recordo mai com es diu, allò, aquell mapa, que això té un nom tècnic, el roll-up, per això, perquè allà estan les paraules clau que defineixen l'Ateneu Democràtic i Progressista. I no les llegiré, però els recomano que ho facin, perquè són els trets característics d'aquest Ateneu de Caldes. I no tots els ateneus poden dir-ho. Ho pot dir amb honor l'Ateneu de Caldes. Des de la seva creació fins a la seva feliç realitat actual. El centre adopta dos adjectius. El centre d'entrada es fa dir centre, que és una paraula catalana que evita estrangerismes. En segon lloc, segle XIX. Es defineix primer com a democràtic i segon com a progressista. No cometem l'error d'interpretar aquestes paraules amb el significat de 2017. En el nostre malaurat segle XIX, ser demòcrata significava ser estrictament revolucionari, perquè en el segle XIX el màxim que s'aconsegueix és que en breus períodes de temps alguna gent sigui liberal. És a dir, alguna gent vulgui posar una barrera de defensa davant del poder absolut. Però ningú pensa que, a més, la gent ha de prendre les seves decisions. Ja n'hi havia prou en evitar que el poder ho esclafés tot. I els que són esclafats constantment són els liberals, a mans dels absolutistes, dels apostòlics, dels neocatòlics i dels carlins. I l'Ateneu de Caldes arriba al 1865 i dona per descomptat que és liberal i diu: som democràtics. Per tant, volem donar-li a la gent la capacitat de decidir, molt abans de que això es posés de moda. I a més, no només diuen que són liberals i que donen un pas més endavant que ser democràtic, sinó que a més diuen: volem que quan la gent pugui decidir a través de mitjans paulatinament democràtics, perquè la democràcia no és un estat ideal, no és una fotografia, és una pel·lícula. És una tensió que avança, que està sempre en perill i que ha de ser defensada pels militants de la democràcia. No només som demòcrates, sinó que a més som progressistes. És a dir, volem que la majoria de la decisió que es prengui vagi en una direcció que en l'època es denominava el progrés, amb un significat estrictament positiu. Avui trobareu molts portaveus que li donen un sentit negatiu a la paraula progrés, que volen fins i tot generar un retrocés, però en aquell moment progrés significava prendre el govern de les coses a les mans de la gent i treure-li a les elites polítiques i econòmiques que fins al 1865, fins molt després del 1865, no van tolerar que es fes un codi civil, perquè volien mantenir la propietat sota el sistema dels senyors, de la submissió i de del repartiment del poder entre molt pocs. Per tant, l'Ateneu neix a Caldes, no per casualitat, en una atmosfera republicana federal, com senyala la Maria Bosch. I anirà evolucionant en diverses vessants del republicanisme,
però mantenint sempre com a trets configuradors ser un espai de llibertat, ser un espai en el que és possible manifestar les divergències, ser un espai en el que es pot trencar el pensament únic, ser un espai d'unitat malgrat les divergències en la concepció de que el futur transita a través de la construcció d'una societat bona definida per uns valors a la que anomenem república, per una visió molt sovint radical, és a dir, d'anar a les arrels dels problemes i, per exemple, fomentar que la gent aprengui a llegir i a escriure. El 1865, durant el segle XIX, en la primera dècada del segle XX i encara després, ensenyar a llegir i a escriure és un acte revolucionari. El bisbe de Cádiz va prohibir per aquella època que s'ensenyés a llegir i a escriure els sormuts de l'escola de comerç. No fos cas que utilitzessin aquesta capacitat per pecar amb les seves nòvies. Ensenyar a llegir i a escriure i acollir els heterodoxes. Per això l'autora es deté a explicar com els protestants troben un refugi en el centre. Els protestants, entre 1939 i 1976, hauran d'inscriure's en el registre de cultes dissidents de les comissaries de policia pel perill que suposaven per la religió dominant. I és un cau de francmaçons que es reuneixen precisament per difondre els valors de llibertat, igualtat i fraternitat que estan en el nucli de qualsevol bona república. I tot això succeeix en un context en el que el centre, amb unes paraules enormement encertades del Jaume, fa nosa. El títol del magnífic pròleg del Jaume és El centre, 150 anys fent nosa. El centre fa molts amics entre la gent que es beneficia d'aquest espai de llibertat i fa molts enemics entre tots aquells veïns de Caldes que no volen que funcioni el centre com un espai de llibertat. Enemics que aconsegueixen el 1939 adscriure el centre a la parròquia de l'Església Catòlica i reduir les seves activitats durant anys a la catequesi, enemics que fins i tot apareixen durant la redacció del llibre, com explica el Jaume Pieres al pròleg, tractant d'influir sobre el Jaume o sobre l'autora. Per tant, el centre pren partit. No és un lloc en el que només la gent es reacciona, s'estima, baralla, fa esport, fa teatre. És un espai que pren partit per la llibertat, la democràcia i el progrés. I ara, sota el mandat del Jaume, el centre descobreix una cosa molt important que molts de nosaltres hem descobert. Ens han robat una part de la nostra història. On són els documents del centre? On és la correspondència dels socis entre ells? Fixeu-vos, ara ja no sabem ni què és la correspondència amb la cosa efímera dels emails i els whatsapps. On són les cartes de la gent parlant de la vida del centre, de les relacions entre ells? L'autora ha tingut enormes dificultats per trobar la documentació i per això el seu treball és extraordinàriament meritori, perquè va cercant les petjades i omplint els forats per oferir-nos una història que se segueix amb passió
perquè es comença llegint el llibre i desitja seguir i seguir per saber què va passar. I et quedes amb ganes de més. Et quedes amb ganes de reviure la vida quotidiana dels socis del centre en les diverses dècades. I et quedes amb ganes de més perquè l'autora ha suggerit tantes coses que comences a imaginar-te aquelles tardes de l'Ateneu. L'Ateneu no és un espai de neutralitat. La neutralitat, com deia Jean Jaurès, és el no-res. L'Ateneu és un espai ciutadà. És un espai democràtic i progressista, per tant, és un espai república. Un espai república amb el que república significa de militància per una societat lliure i igual. No per la república com una etiqueta, sinó per la república com un deure. No per la república com un dret, sinó per la república com un compromís. La història del centre és la història d'un compromís. A la llibertat, a la cultura, amb els ciutadans i amb el país. I avui ens arriba, brillantment escrita, per l'Amàlia Bosch, que crec pot estar francament satisfeta de la seva obra. La meva feina és posar-li pegues al que escriuen els altres en els tribunals universitaris, i a l'Amàlia no puc posar-li cap, perquè n'he gaudit molt al llegir-te. Moltes gràcies. No cal que li faci entradet a l'Amàlia, perquè és l'autora, estem parlant fa estona, i perquè en Pont li ha fet una entradeta millor que jo. A veure, jo com que no tinc gaire veu, em sentiu bé així? Sí? Molt bé. Actualment, bueno, primer gràcies per haver vingut a tots, que no havia dit res. Actualment Catalunya està passant per una època doncs, bastant excepcional, com tots sabem, i jo diria, és opinió personal meva, que estem en un preestat d'excepció. És molt oportuna aquesta presentació d'aquest llibre en aquest moment, perquè els estats d'excepció ha sigut una tònica general en la història de Catalunya i la història d'Espanya, i els ateneus, la majoria, han nascut i s'han desenvolupat en estats d'excepció. Per tant, els estats de guerra, estats de suspensió de les garanties constitucionals, els estats de setge, es donaven un darrere l'altre i de vegades fins i tot se sobreposaven. Per tant, hi podia haver un estat de guerra i un estat de setge, per exemple. I és clar, els estats d'excepció què signifiquen? Doncs bàsicament limitar la llibertat d'expressió i la llibertat de reunió, i això és el que ens està passant ara. Per tant, doncs, volia remarcar-ho perquè els ateneus i estats d'excepció van estretament lligats, i en aquest moment que ja ens pensàvem que això era cosa del passat, doncs està tornant, per tant estiguem tots molt atents. He mirat, tinc una estadística que es va publicar el 91, que en 80 anys de la història de Catalunya, de mitjan segle XIX fins als anys 1930, en aquests 80 anys hi van haver tants estats d'excepció que només durant 23 anys van ser anys que no hi va haver cap excepcionalitat. Per tant, imagineu quina història tenim i el que han patit els nostres ateneus per no sobresortir, per no parlar de política, per no fer res que molestés a l'autoritat, sobretot doncs, representat pel govern civil, que era el virrei, era el que manava a Catalunya, i sobretot els alcaldes de les poblacions, que eren els que feien de xivatos, de transmissors entre el govern civil i el que feien els ateneus. Bé, ara començaré parlant del llibre, si us sembla bé. El poble de Caldes de Montbui és un poble molt interessant, jo l'he descobert doncs, a través d'aquest llibre, i és molt interessant perquè ell es defineix, ja a l'entrada del poble, és vila termal. Vila termal vol dir que té aigua
calenta, té balnearis, hi ha tota una economia que es desenvolupa a l'entorn dels balnearis i fa que sigui diferent de les poblacions, si més no doncs el segle XIX i part del segle XX, feia que Caldes fos diferent de les poblacions del voltant que eren majorment agrícoles. També té una cosa interessant Caldes, que és que al segle, ho tinc apuntat, al segle XI, no, al segle XII, i ja té una petita fortificació. Després es va ampliant, es fa una gran muralla que dona, fa tota la volta al nucli antic. Aquesta muralla doncs, dura fins al segle XVIII, les cases es van construint sobre aquesta muralla, la van engolint i avui dia quan passes per Caldes no la veus, però aquesta muralla hi és interiorment. La segona part del llibre, no solament parlo de Caldes, sinó que la segona part del llibre parlo de l'Ateneu pròpiament dit i explico què ha passat en aquests darrers 150 anys. Ha sigut sempre una entitat republicana i ha anat evolucionant amb les diferents etapes que hi ha hagut a la nostra història. Doncs l'etapa republicana federal, l'etapa espanyolista, la russista, després l'etapa d'Esquerra Republicana, al temps de la Segona República, i l'etapa actual, que en els estatuts l'Ateneu no diu que sigui republicà ni està escrit a cap partit, però l'ànima és esquerrana i republicana. Suposo que en això estem d'acord, no? Sí? Sí. I si no, doncs també. L'Ateneu no té documentació, com ja ha explicat el president, i per consegüent doncs, s'ha hagut de reconstruir trosset a trosset, però de fet ho hem aconseguit. Hem aconseguit sobretot per tossuderia és que no desaparegui del tot la història, perquè a Caldes hi ha hagut intents sobrats de que l'Ateneu desaparegués del tot. Però clar, és molt difícil que desaparegui tot. Per exemple, els que us agrada la novel·la negra sabeu que l'assassí sempre acaba deixant un petit rastre. O també els que ens agrada la història sabem que els romans, el gran imperi romà, que eren tan poderosos, varen arrasar la ciutat de Cartago, al nord d'Àfrica, la van ensorrar, la van cremar, diuen que hi van tirar sal, vull dir, perquè no cresqués ni una herba, però no obstant, a la part baixa de la ciutat, allà on hi havia un port fabulós, hi han quedat unes restes d'uns murs. Per tant, ni Cartago van aconseguir desaparèixer, i per tant nosaltres tampoc. Bé, el llibre me'l va encarregar el Jaume, perquè feia ja no sé, 30 anys o més que volien tenir la seva història, que és lògic, però no trobaven la persona adequada o hi havia persones que potser no trobaven el tema prou atractiu, vés a saber per què. La qüestió és que un dia en Pere Baltà, que és el nostre editor, i a més ell és escriptor i periodista, i ha estat molt vinculat al món cultural de Catalunya d'ençà de la democràcia restaurada, doncs li va donar en Jaume Pieres, li va donar el meu nom, li va dir, mira, ja és una senyora aquesta Gallifa i també ha escrit un llibre ja fa anys sobre els Ateneus i possiblement li podries demanar a ella. I així va ser quan vam començar a tenir la relació. Com que jo era de Gallifa, de fet visc a Barcelona fa molts anys, he passat per Caldes de Montbui moltes vegades, centenars de vegades, amb el cotxe de línia, amb cotxes particulars, i Caldes el coneixia una miqueta per dintre, però poc. I sobretot passàvem pel carrer Major. El carrer Major, jo penso que ho he fet descobrir a través del llibre, que el carrer Major de Caldes és importantíssim, perquè ja era una via ibèrica. Després va passar a ser una via romana. Després va passar a ser el mateix carrer, un camí medieval que unia amb Barcelona amb Vic, passant pel Moianès i per Collsuspina i Tona. I després va passar a ser, ja en l'època més moderna, la carretera que unia Barcelona i Mollet amb Moià, i actualment, gràcies a aquestes carreteres que es desvien per fora de la població, les variants, ara és el carrer Major pròpiament dit, molt ben restaurat i molt ben arreglat.
I com que el Centre Democràtic es troba molt a prop d'aquell carrer Major, doncs començo parlant el llibre també sobre el carrer Major i els camins de Caldes de Montbui, perquè els camins et diuen molt sobre la població. Hi ha un altre, hi ha més capítols o parts d'aquests primers capítols que parlo de Caldes, com per exemple temes que normalment els historiadors potser en general no li interessen massa, bé, tampoc no vull dir que no els interessin, però Caldes té una història tan bonica que és normal que això no se'n parli. Per exemple, els més pobres. Qui eren a Caldes els més pobres? Sabem qui eren els més pobres, amb noms i cognoms, sabem quin grau de pobresa tenien, tot el que feia l'Ajuntament per pal·liar una mica aquesta pobresa, i també sabem qui són els més rics, també amb noms i cognoms, bé, perquè formaven part de les juntes municipals, són els que tenen un poder a dintre del poble. He estudiat també els allistaments dels soldats, que l'allistament es feien, els quintaven quan ja havien complert 18 anys, i apareixen uns llistats que són escandalosos, en què diu el noi tal, l'edat que té, quina edat ha nascut, muerto, el següent anarà muerto, l'altre alistado. He calculat que hi ha anys que hi ha més del 30% de nois, només homes, nois nascuts entre els 0 i els 18 anys, 30% de taxa de, més del 30% de taxa de mortalitat. Això també és escandalós. I jo penso que, ja que parlem d'un Ateneu i hem de parlar de la societat calderina, també s'ha de saber què és el que estaven passant en aquella època els socis de l'Ateneu. Però el capítol que potser de la història de Caldes m'ha impressionat més és veure la tossudesa dels homes, bueno, dic els homes perquè les dones no signaven res, ho feien els seus pares, els fills, els germans, el mestre d'obres, qui fos, o l'advocat, però ells no. La tossudesa dels homes de Caldes signar amb el seu nom de pila català. Això és, jo penso que és el més impressionant de Caldes, no sé si s'han fet estudis, això els historiadors ho sabran més bé que jo, sobre com una persona pot mantenir la seva identitat catalana només amb la signatura. Això no sé. Les represàlies normalment acostumaven a ser com passa actualment. Us llegiré un paràgraf del llibre per entendre aquesta tossuderia d'aguantar el teu nom de pila en català. Fa molt soroll això? O... Vaig apartar més, oi? Sí, així és. En el transcurs del segle XIX... No. En el transcurs del segle XIX s'intensifica la publicació de plans, ordres, cèdules i normes diverses per arraconar cada vegada més la llengua de Catalunya, com ara prohibir el català en els epitafis dels cementiris, o publicar un reglament orgànic de les escoles normals on es formen els mestres perquè només s'ensenyi la gramàtica castellana, la història d'Espanya i la literatura castellana. El 1837 un edicte reial imposa càstigs als nens que parlin català a l'escola. Però la més mortífera acció contra el català és l'anomenada Ley Moyano del 1857, que és d'instrucció pública, una llei que roman vigent fins a la Segona República. Així, una prohibició darrere l'altra. Llei notarial que prohibeix les escriptures públiques en català, 1862. Llei del registre civil que impedeix l'ús del català, el 1870. Llei d'enjudiciament civil, 1881, que prohibeix l'ús del català als jutjats. Es prohibeix parlar català per telèfon a tot l'estat espanyol, el 1896. Això només és un exemple. I llavors veure que malgrat tantes prohibicions, la gent, clar, no hi ha la televisió com ara i ni tot és tan fàcil, ens trobem que el 1864 en un document hi ha un home que escriu, signa en nom d'un altre que no sap de lletra, i ell escriu encara en català, no sap escriure castellà, això és molt important. 1864, malgrat tantes lleis, no han aconseguit.
i ell escriu, només tradueix al castellà el nom de pila, que això és molt important. I llavors ell escriu per Esteban, que es diu Esteban, no? Per Esteban Masclans, per no saber escriure, firma Juan Baus. Per tant, ell també es tradueix el seu nom de pila al castellà. Quan arribem al 1900, a Caldes ja a la documentació no queda apenas ningú que signi amb el nom de pila en català. Tota la feina de destrucció de la llengua ja s'ha fet. I en canvi, aquesta època ja tan fatal és l'època en què ja hi ha la Renaixença, la segona meitat del segle XIX, cap al final hi ha la Renaixença, els Jocs Florals, i tenim Àngel Guimerà i mossèn Cinto Verdaguer per renovar-nos la llengua. Bé, Caldes doncs, té una bona organització municipal, ha de combinar l'agricultura, això també ho explico doncs, bastant bé, ha de combinar l'agricultura, que és una de les fonts importants, juntament amb l'aigua calenta dels balnearis, i es dedica doncs, al municipi a organitzar l'urbanisme, els impostos, etc. I el que es deia combinar el que és agricultura amb aigua calenta, que vol dir que mentre hi ha uns estiuejants o unes persones que van al balneari i estan prenent les hamaques, les gandules, com se digui, hi ha un mur que separa la casa del costat i en allà hi ha un femer, doncs una pila de fems així. I clar, l'Ajuntament no pot solucionar-ho, això no hi ha lleis que els ajudin, però ells intenten mediar, vull dir que és un poble realment admirable. L'Ateneu es construeix al carrer Corredossos. El carrer Corredossos també ha ajudat a la gent de Caldes a estimar-lo, aquest carrer, a conèixer-lo. És un carrer molt interessant. Corredossos vol dir corredor. És el carrer que és paral·lel a la muralla, a la part de dintre de la muralla. En aquest corredor apenes és habitat, hi ha molts horts, quasi no hi viu ningú, però quan ja el 1875 doncs, s'acaben les últimes guerres carlines, la gent comença ja a entendre doncs, que aquest carrer potser sí que té ja no passarà res més de greu. No? I llavors és quan el Centre Democràtic compra un terreny. Suposo que és a molt bon preu perquè allò està molt deshabitat. Normalment aquests carrers paral·lels a la muralla acostumen a ser llocs una miqueta abandonats, una miqueta abrupts, que la gent hi tira el que sigui. Però l'Ateneu què fa? Revaloritza immediatament els terrenys i a partir doncs, això del 1885-90 es comença ja a construir aquest carrer dels Corredossos. A veure, la segona part del llibre ja és l'estudi de l'Ateneu, pròpiament dita. L'Ateneu es construeix, de fet, a final del 1880 es comença a construir. Però hi ha un rètol a l'Ateneu, a Caldes, que diu que existeix des del 1865. Això és una veritat i és una mentida. Sí, els estatuts i això són del 1886, però 1865 ja passa alguna cosa. I llavors jo li vaig dir, no et preocupis que ja ho miraré, si això que sembla que és del 1865, que les arrels són el 1865, no que existeix l'Ateneu pròpiament dit, a veure si és veritat o no. I llavors li vaig dir, crec que us heu quedat curts, perquè el 1862 ja hi ha republicans que es van infiltrant a dintre els ajuntaments, el mateix que es va fer aquí al temps del Franco, a les últimes èpoques, que gent progressista, gent de l'esquerra, ja s'anaven introduint en els ajuntaments com a regidors, doncs això també es va fer el 1862. I d'una manera doncs, anònima, clandestina, aquesta gent que eren republicans es van anar introduint a dintre els ajuntaments. I es va anar organitzant una sèrie de republicans a l'entorn dels federals. Era un grup molt important republicà federal. Aquests republicans federals a Caldes han quedat escombrats. No se'n sap res. Aquests republicans federals són que quan ve la revolució del 1868, un cop d'estat que la reina Isabel II es veu obligada a marxar, doncs aquests republicans federals, que quasi no se'n parlava, ocupen l'Ajuntament i acaben sent alcaldes, regidors i ells durant tots els 6 anys que dura aquesta etapa democràtica, ells són els que comanden l'Ajuntament de Caldes. Però és clar, a Caldes no queda res a l'arxiu. Perdó. Jo en un requadre molt petit vaig veure que posava Club Republicano Democrático Federal i així,
tatxat. Vaig dir, què passa? Un nom així, que, ja, que l'han posat una creu a sobre. Vam investigar i vàrem trobar a Sabadell un llistat de persones que eren republicans federals de Caldes. Per tant, només teníem això, un llistat de republicans federals de Caldes. I a Caldes no hi havia res. Però mira, jo potser per intuïció, no sé per què, vaig anar anotant tots des del 1862 tots els membres del consistori, cada vegada que es feia renovació, cada vegada que hi havia una substitució, ho vaig anar apuntant. Per tant, quan rebo el llistat de republicans federals que m'arriba de l'arxiu de Sabadell, els començo a entrar a l'ordinador i veiem que concorden. Aquests republicans federals eren tots els membres de l'Ajuntament. Per tant, això és una troballa importantíssima, perquè aquesta gent que ja no, en principi no se n'havia de parlar mai més, doncs sempre queda un residu en algun lloc on podem refer la seva història. Per tant, aquests republicans en aquest moment ja tenen noms i cognoms. I ara us en llegiré pertent breument, cada un a un el vaig agafant, i a través dels padrons municipals hem pogut trobar doncs, on vivien i qui eren. I per exemple n'hi ha un que es diu Ramon Basté Caterineu. Diu, en el padró d'habitants de 1858, que és 10 anys abans de que hi hagi la revolució de 1868, doncs en aquest padró d'habitants es consigna que en Ramon Basté Caterineu té 30 anys, rajoler de professió, natural de Barcelona, té la darrera residència a Hostafrancs. Viu a Caldes des de 1852, al carrer Barcelona número 41, i és casat amb Margarida Monistrol. I així tots són ells. És, fa posar la pell de gallina quan veus aquesta gent que estaven entre, no eren nois joves esverats que feien la revolució, no, tots ja tenien 30 i 40 anys fets, i aquests són els que aguanten i fan la revolució a Caldes. Ara, naturalment, quan acaba aquests 6 anys de democràcia, es restaura la monarquia, què fan? Doncs esclar, tota aquesta gent a Caldes desapareixen del tot, com us he dit, han quedat escombrats. Llavors, el republicanisme queda esborrat? No. Hi ha un noi que té uns 20 anys, el 1868, que és en Josep Serracant, i aquest és republicà. Espera una mica a veure com van les aigües polítiques i què fa. Ell s'adhereix a un partit que és del Ruiz Zorrilla, un partit doncs, que en diríem ara doncs, espanyolista o així, que és el Partit Democràtic Progressista Espanyol. Per tant, en Josep Serracant, que ell se sent republicà, pocs anys després, el 1885, presideix una comissió i elaboren el primer reglament. Un reglament que diu que aquest centre democràtic de Caldes de Montbui es troba lligat, es troba sota el partit, aquest progressista, Partit Democràtic Progressista. Per tant, aquest nom que tenim al llibre, Democràtic Progressista, ve d'aquest partit del Ruiz Zorrilla. Josep Serracant és molt abrandat, és l'estil Ruiz Zorrilla, així és esverats, però ell després s'adhereix també al partit radical de l'Alexandre Lerroux. Tant ell és molt partidari de fer-ho tot en castellà, li molesta quan el cos es fa en català. És un personatge molt interessant de conèixer i en aquí el llibre doncs, se'n parla extensament. El Centre Democràtic, ja per una mica per acabar, s'ha pogut reconstruir els noms dels socis, les juntes directives, qui eren, doncs l'única font que hem tingut ha sigut el govern civil de Barcelona, doncs perquè el govern civil sempre porta el control de les persones dels Ateneus, sobretot de les entitats sense ànim de lucre, que són molt perilloses les entitats sense ànim de lucre, perquè si fos una entitat doncs, comercial o industrial, així, aquests ja se sap que només van a fer diners. Ara aquests altres sense ànim de lucre són una colla doncs, de revolucionaris i que porten problemes. Per tant, el governador els controla sempre i quan fan la llei d'associacions de 1886, doncs llavors el control ja és molt estricte. Per què? Perquè cada vegada que hi ha una substitució a la junta directiva, cada vegada que hi ha qualsevol canvi, que es reforma els estatuts, que anualment s'ha de presentar l'estat de comptes, etc. Doncs aquesta documentació ha quedat al govern civil. No hi és tota, però n'hi ha bastanta. I gràcies a això, doncs, potser és un llibre que pots dir hi ha bastants noms de persones. Bé, està bé perquè penso que així la gent poden buscar les seves famílies, o encara que siguin famílies que han desaparegut,
però que tothom tingui un nom, tingui un protagonisme. I si no tenim més informació, ni només tenim aquesta, doncs posarem aquesta. Vull dir, no, res. Llavors, també no voldria parlar dels inspiradors dels ateneus, que tot i que els ateneus són de classes populars, de la gent que treballa a la fàbrica, a l'agricultura, a les pedreres, que Caldes de Montbui doncs, en tenen unes quantes, aquests inspiradors són gent acostumen a ser polítics, de gent escriptors, gent ja amb una preparació acadèmica important. I un d'aquests personatges tan definidors és la Josep Anselm Clavé. Està molt lligat a Caldes. El Centre Democràtic tenia un cor, els típics cors del Clavé. També Clavé va escriure una sarsuela bilingüe que es diu l'Aplec del Remei, inspirada en una capella que hi ha al nord del municipi, a la sortida del poble. També un dels col·laboradors estrets d'en Clavé és el Climent Cuspinera, que a Caldes la gent se l'estima moltíssim, que funda l'Euterpa Caldensa, que són aquests cors tan importants de Clavé. I una de les descobertes també d'aquest llibre, que això no se'n sabia apenes res, és que Clavé, el 1869, es veu obligat a exilar-se a França. D'això no se n'ha estudiat o quasi no s'ha estudiat res, ni ha publicat res. I nosaltres per què ho sabem, això? Que l'Anselm Clavé va estar el 1869, es va exilar a França. Doncs ho sabem a través de la correspondència d'un home de Caldes, que és propietari, un senyor ric, propietari d'un dels balnearis més importants. Tenen correspondència i sabem que aquest senyor Marià de Sants de Caldes, juntament amb Narcís Monturiol, l'inventor del submarí, ajuden econòmicament Anselm Clavé quan és a l'exili de França i també ajuden la família que s'ha quedat aquí a Barcelona. Per tant, destacar que quan busques, acabes trobant coses que són realment molt importants de saber, no? I també dir, ja que això és una nota, tampoc és important, però sí que val dir-ho, que Marià de Sants i Anselm Clavé varen contribuir a finançar el submarí de l'Ictinio 1 i l'Ictinio 2 d'en Monturiol. Perquè veieu que Caldes ja de tot, molt bé, funciona tot molt bé. Bé, doncs arribar al 1931, el Centre Democràtic s'implica directament en la política municipal, formen una candidatura d'esquerres. El 1936 Esquerra Republicana ja domina totalment el centre, el Comitè de Milícies Antifeixistes s'estableix al centre i això la fa en general bastant impopular. I el 1939, quan acaba la guerra, doncs les tropes franquistes, sempre ho fa l'alcalde això, en nom de les tropes franquistes, s'apoderen, s'incauten del centre, dels mobles, de tot el que hi ha dintre, del material de llibres, de material de secretaria, i s'incauten de tot. Els dos o tres primers anys s'instal·la l'Auxili Social, que és una organització doncs, estil... així és una miqueta inspirada en els corrents hillerians, doncs d'ajudar els nens pobres. Són nens pobres gràcies a la guerra que ells van iniciar contra la República de Catalunya. Però bé, els hi donen menjar, així estan dos o tres anys, i immediatament ja hi entra l'Església de Caldes. L'Església de Caldes ho té fins a l'any 1976, és el casal catequístic, allà fan els pastorets i cinema pels nens que van a doctrina, i el 1976... l'Església, quan ja veu que ha mort Franco i que ara ve una època molt diferent, ja arriba la democràcia, retornen al centre democràtic, el retorna a l'Ajuntament. L'Ajuntament va ser el qui els hi va prendre i ells el tornen a l'Ajuntament i immediatament doncs, els socis comencen a recollir signatures per demostrar que ells encara són vius, que aquell Ateneu l'havien construït ells, l'havien pujat ells, i aquest és el centre que tenim fins ara. I res més. Espero que no us hagi avorrit. Primer de tot recordar que el veurem aquí fora, el llibre, si algú imperiosament l'ha de llegir. No me l'acosti tant.
per altra banda, si algú té consultes, aportacions, preguntes, obrim un petit torn de debat si creieu oportú o no, o deixem aquí com creieu convenient. Si ningú s'anima a trencar el gel, jo ja me l'he llegit, vull dir, ja l'hem discutit durant gairebé 3 anys, no, de recerca, 2 anys i escaig segur. Ens hem vist tot sovint, des del centre hem intentat promoure línies de treball i fins i tot ens hem discutit moltes vegades, moltes vegades no, però segons la documentació... I ella també, i jo crec que personalment és un llibre, ja ho he dit abans, no parla del centre, parla de Caldes, parla d'una època convulsa, d'una època alhora apassionant, també, a l'hora de fer estudi de la mateixa època. Quan fas una fotografia d'aquest tipus, sempre, i no és cap crítica, sempre et deixes alguna cosa, passen coses, quan acabes d'editar el llibre surten més informacions, surten més dades, això és una invitació, potser em podries entendre com a invitació a tornar a editar quan sigui oportú. Sí que les coses canvien, la recerca canvia, les situacions, com s'ha rebut a Caldes aquest llibre, doncs ha sigut, jo crec que molt bona, i que les aportacions en comptagotes doncs ajuden a fer o a refer una història que no es tenia que haver tancat mai, que no es tenia que haver amagat mai, i moltes vegades l'hem amagat. Si no hi ha intervencions, amb permís de tots els membres de la taula... Sí, allà. Sí, deixeu... Sí, en tant en quant sou fundadors de, o vau participar en el congrés d'Ateneus de Reus, si no m'equivoco, el 1912. Però vols dir històric. Sí, en un moment d'algun... Hem coincidit en molts àmbits, ara sí, recentment, sí. Recentment també. Un dels orgulls que podem tenir els Ateneus és haver participat a Reus en congressos d'Ateneus el 2012, el 2012 no. 1912, si no m'equivoco, i després va ser Vilanova i la Geltrú, i després el 82, sí, a fundar la Federació d'Ateneus de Catalunya. Veiem coincidit en àmbits associatius. Ara, coordinacions d'aquest tipus, sí, també val la pena recordar aquell manifest que vam promoure, i el vam promoure des d'aquí també, vull dir, ens van trobar aquí, un manifest que es podia haver explotat i crec que encara està damunt la taula, sobre entitats incautades o entitats afectades pel règim franquista, i aquí cabíem tots i ens vam acabar trobant tots des de... No, està damunt la taula. Des de l'Ateneu Barcelonès fins al centre, passant per l'Ateneu Igualadí, Antoni Herrera, és testimoni que també havia participat des de la direcció, el CATSI, l'enciclopèdic l'he dit, bueno, en tot cas, una xarxa de... el Popular de Ponent també, la Sènia també, Menestral de Figueres també es va adherir. Sí que hem anat coincidint en la mesura de que bé, les activitats o les circumstàncies s'hi han portat. Ha sigut dificilíssim, dificilíssim de trobar això, perquè esclar, al no haver-hi no hi ha escriptures, no hi ha res de res, i llavors buscant, saps més o menys on t'he situat, a davant de la bretxa, que hi ha una font, no sé què, i allà vas trobant, anar seguint el fil a través de les actes de l'Ajuntament, ha sigut una filigrana anar buscant, i hem pogut saber bastant, però fins i tot els socis, quan compren aquest terreny, que no el compren, de fet estableixen un cens, no diuen, aquest terreny l'hem fet per construir el centre democràtic, no en diuen res.
tot això ho hem hagut d'anar deduint i anar contrastant i de fet acaba lligant tot, eh? Perquè és clar, el set està situat davant de la bretxa, que és un esvoranc que sembla ser que el 1714 es va fer en aquesta muralla. Per tant, sí que ho podem situar-ho i saber qui era el propietari del terreny, però i mira que hem anat doncs, a l'Arxiu Comarcal de Granollers, hem tingut uns advocats que també ens han ajudat, dificilíssim. Si em però sabem més coses que abans. Sí. Si em deixes aportar com es construeix, sí que hi ha experiències de gent gran que recorden que els seus antics, doncs, mira, un cas curiós, fins ara que no hem executat un pla de rehabilitació integral de l'equipament, podríem parlar del 2005, quan comencem a moure tot això, el 2005 no hi havia planells, mai hi havien hagut planells d'aixecar aquell edifici, ni visats, ni sense visar, ni avant projectes. Hi havia un saber popular que feia les coses molt contundentment, molt fèrries, molt bèsties, però tècnicament fins ara fa poc no hi havia planells. Es van haver de fer. Els plànols, és que no n'hi ha ni un. A Caldes, que mira que la part urbanística eren curosíssims, doncs no hi ha els plànols. Llavors, suposes que en un determinat moment algú el devia tirar a la paperera, perquè si no, no s'entén. Si tothom té plànols i la finestra tal, i es canvien les façanes i tot, però del centre no hi ha res. I després sí que hi ha... Allò, el meu avi m'havia dit que els nostres antics anaven a fer cafè allà abans de tenir la teulada coberta i es portaven la cadira de casa, o que sí que es van fer emprèstits o es van fer donatius o derrames i qui no podia doncs anava a fer hores a posar totxos. Vull dir, això ha passat a molts ateneus, sobretot en el territori. Correcte, vull dir, uns germans de l'altre Vallès han actuat com en el seu moment van actuar altres, no? A vegades no és la millor manera normativa, les normatives a vegades canvien i esperem que canviïn encara més, no? En Jaume, em sembla que volia. Jo sóc forastera. Els que van denunciar els que van morir de la presó franquista. Això ha sigut una polseguera a les famílies del poble brutal. És a dir, quan la història remou la realitat, que el llibre remourà, és un llibre que farà mal. Home, a veure, sí, en el pròleg el títol així, no? fent nosa. No? A veure, jo recordo un altre cas, que és el treball liderat per la Marta Barceló de la Guerra Civil a Caldes de Montbui. Aquest llibre es va intentar vetar la seva publicació a tort i dret. I va sortir. En aquest concretament l'únic que va passar és que a mi em van facilitar dues pàgines del pròleg. Quan un dia em truca l'Amàlia i em diu és que m'han recomanat que vagi al tanto o que vigili com publiques o com fas o com deixes de fer. Dic, mira Amàlia, dic, primera de tot benvinguda a Caldes. Dic, segona, m'acabes de solucionar dues pàgines del pròleg. Dic, tercera, què vols fer? Dic, amb ella no la Milana. Les coses o els fets són com són. A mi no m'agrada que el Serracant batés el castellà o maldés per escriure en castellà, però bé, és la nostra història i la història només n'hi ha una. Què havíem de fer? No publicar o publicar segons què, a gust de segons qui? Escolta, sí, passen coses d'aquestes i l'Amàlia, tu la coneixes més bé que jo, o sigui, en el seu poble, depèn de què ha publicat, ha tingut més d'un problema. La història és així, i ja està, i tot l'altre és revisionisme. Poden haver-hi matisos, la història no és única, com deia en Fontana, i ho dic en el pròleg, només faltaria que només hi hagués
una història de Grande Libre i coses d'aquestes, i tothom aporta la seva història, però tot el conjunt és una història. Això ho haurem de patir. Té nassos, això ara parlant i pensant alhora, que cosa que no acostumo a fer gaire, té nassos que em portes de que algun dia ens vingui una república. Aquestes qüestions no les tinguem solventades. Encara així hem d'anar amb pors, amb omertàs, al tanto vera que dius, al tanto vera que publiques. Jo que vaig a casa sempre truco un guardaespatlles que m'acompanyi, que és el meu amic Quim, per si un cas no. Jo crec que has encertat en la pregunta quan dius als pobles petits això es viu diferent que a ciutat. Jo vinc d'un poble de la Segarra, l'Ametlla de Segarra, que és molt petit, i fa 2 anys vaig convidar a una senyora que m'havia trobat un dia en una reunió, que em va dir que els seus avantpassats venien del mateix poble. I vam quedar que dinaríem un dia a casa a l'Ametlla. I vaig rebre diverses trucades dient-me, ens hem enterat que has convidat a una noia d'aquesta casa, tal, no? Ja t'ho has pensat bé? Però escolteu, som al 2015. Jo crec que el missatge és que cap de nosaltres és ni responsable, ni culpable, ni innocent, ni beneficiari del que van fer els nostres avis. És avui que estem construint la ciutat, i per tant l'estem construint entre tots. En totes les èpoques de canvi, la gent intenta alterar la seva història i demostrar que des de fa 10 generacions tota la seva família ja era tal i com el país és avui. Bueno, són els mateixos que fa 50 anys van descobrir que la seva família feia 10 generacions que eren tal i com el país era aleshores. No cal, com diu el Jaume, la història és la història. I el que hem de construir és el present. I no podem excloure a ningú pel que havia fet el seu avi, ni pel que havia fet el seu pare, perquè estem construint una ciutat per tots. Però és curiós com en determinats llocs es manté una memòria inconscient que feia, i amb això acabo, que la meva tieta fa molts anys li preguntés a l'àvia: mare, a la tarda quan passi aquesta noia, què us sembla si la saludo? Perquè portaven 80 o 90 anys, una cosa de començaments de segle XX, sense parlar-se. Les famílies. I l'àvia va dir: mira, sí, saluda-la, però jo continuaré fent veure que no la veig. Més intervencions? Més aviat. Sí. Catòlic. Sí. Més aviat catòlic. Sí. A veure, intentarem per la primera. Convindràs amb mi, i ens sap més que jo, que qualsevol fet cultural és un fet polític. Una altra cosa són els partits. Qualsevol fet humà és un fet polític. Ho hem de reconèixer així, com ho has dit tu, no? Vull dir, ho has apuntat molt bé, no? La neutralitat és el no res.
Sí, no som, no ens reconeixem com a neutrals. Si volem intervenir en la cosa pública, en la ciutat, doncs ho intervenim amb un criteri, no? I amb una sèrie de valors que ens negociem o pactem entre nos, l'entitat, el barri, el poble, és igual. Per tant, personalment a mi m'havia costat, jo vaig entrar molt de jovenet al centre i em costava molt aquest nom. Em costava molt aquest nom i anava dient pels fòrums allà a Federació d'Ateneus, el Centre Democràtic Progressista, soc del Centre Democràtic, que no és un partit polític. I va haver un senyor que està allà sentat allà darrere ara, que també és del centre, que amb altres, quan hi ha una aquesta reempresa, no fa gaire, que et fan adonar-te que no t'has d'avergonyir del nom, vull dir, tens uns noms i uns cognoms, t'agradin o no t'agradin, te'ls han posat els teus pares, no? En aquest cas els antics. Reivindicar això no té res que veure amb qualsevol consigna de partit, ni molt menys. Al contrari, que algun dia els partits els hi haurem de demanar la patent d'aquests conceptes. O sigui, la ciutat, la societat civil organitzada, els haurem de reclamar drets de dir-se democràtics, de dir-se progressistes, de dir-se populars. Hosti, sí, el concepte popular l'hauríem de reivindicar, l'hauríem de denunciar això. Dit això, som agents polítics? Sí, clar, som, en tant que som agents culturals, en tant que som agents socials, en tant que som agents activistes. I l'altra pregunta, què era? Si hi ha hagut una reacció directa. Ah, sí, pillo. Sí. Jo, si em deixes, citarem el Pere Baltà, que ens fa la nota introductòria del pròleg. Hi ha una contrarreforma. Hi ha una contrarreforma del fet associatiu. Hi ha una contrarreforma del fet amb sang clavé, o del fet ateneístic, o del fet mutualista, que moltes vegades ens deslliguem o ens hem deslligat del fet mutualista, els ateneus associats conceptualment a allò que hi havia en algun moment que se'n deia caixes d'estalvis, que l'Ateneu Barcelona se'n sap bastant. Eren fets similars i fets germans. I quan surt això a mitjans del 19, quan s'articula això, sí que hi ha a finals del 19, per tant a rebuf de quan s'organitza l'Estat-Nació, quan s'acaba d'assentar l'Estat-Nació, el papa Lleó XIII, i això ho escriu el Pere Baltà, convoca un concili i promou l'encíclica Rerum Novarum, que dicta que els creients s'han de també de comprometre en el desenvolupament social per mitjà d'associacions i sindicats obrers. Això és la intervenció directa de l'Església Catòlica en el fet en el teixit associatiu. A Espanya, a l'Estat espanyol, què ens passa? Doncs que ja tenien el monopoli de feia molts segles de l'ensenyament i ara ens trobem amb una intervenció directa contra un moviment social que propugna l'emancipació de les persones a partir de l'ensenyament, a partir de la cultura, a partir de tot això. Per tant, hi ha una reforma que pot ser quan l'Estat no existeix o existeix d'una manera desconvenient socialment, la societat s'articula, que és això, els catalans en sabem un niu d'això, i hi ha una reacció. Hi ha una reacció bastant molt organitzada, sobretot a finals del 19, amb patums com Verdaguer Callís i altres personatges que articulen una, no desactivació, però sí un sistema que digui ojo, que et venen a dir ojo, i això els que han estudiat el moviment obrer en saben molt més que jo, de dir ojo com controlem que la societat s'organitzi, i això sempre ha sigut un perill, sobretot per a l'Estat espanyol, que la societat s'organitzi, això és un problema, no es veu. Sí, hi ha una contrarreforma, hi ha un sentit que avui dia es nota o no es nota a l'hora de funcionar un ateneu o un altre ateneu. Jo crec que els ateneus conceptualment ens hem cregut massa que som promotors, que som productors i que hem perdut perfil polític. En aquest sentit, quan estàs només programant,
no aprens mal, no hi ha enemics, no hi ha visceralitats, no hi ha confrontació social o política o discursiva. O potser també és que estem en un altre segle i les coses senzillament han anat millorant. No hi ha una animadversió entre acabant concloent la resposta entre ateneus obrers i casinos de senyors. Jo no crec que hi ha, fonamentalment s'ha superat principalment perquè ens dediquem molt a fer de programadors en aquest sentit. Començo per l'última. El 1869 se'n va a França perquè el 1868 hi ha la revolució, cop d'estat, i aquí s'ha de fer tot nou. Però al cap d'un any els republicans federals s'adonen que tots els que han fet la revolució un cop ja s'han assentat al poder a Madrid, doncs ja no són tan revolucionaris. Llavors els republicans federals, que sí que són molt més progressistes, s'aixequen, hi ha grups de republicans que s'aixequen en contra de l'establishment, del nou govern. I llavors doncs, el nou govern els matxaca, tanca diaris, dissol els ajuntaments que són federals, el de Caldes de Montbui el dissolen al moment, i les persones més progressistes, més significades com a republicans federals, han de marxar a l'estranger. I aquest és el cas de l'Anselm Clavé, que ha de marxar a fora. L'altre no, el Monturiol es queda aquí. I això ho trobem a través d'una correspondència d'aquest senyor Marià de Sants, l'amo d'aquest balneari. No tenim més dades, però aquesta sí. Sabem que viu al Lió, l'Anselm Clavé. No sé, això també està en una carta. Sí, perquè primer el que fa és als amics els hi demana diners per financiar l'ITNU I-2, no pot. La monarquia també sembla ser que sí, però no l'ajuden gens, en absolut. Llavors el Marià de Sants li diu: "Escolta'm, jo no et puc anar a donar diners, potser hauríeu de fer una subscripció popular." I això és el que diu el Jordi, doncs que fan una subscripció popular per financiar l'ITNU I-2. D'aquí, de l'Ateneu i del Castellà. Sí. Com et dius? Josepa. I de cognom? Forns. Ah, Forns. De res. Gràcies per venir. Còmplice d'aquesta història de Carles. Per tant, totes dues són còmplices perquè tu la coneixes, jo l'he conegut per un altre camí, però sí. El signe per la vera, l'adreça, això no cal, Hola, Pol, que t'he vist entrar.
fantàstic. El dia que vam anar a Caldes a fer la presentació, ja m'ho vas explicar en el cotxe, anant a esperar i tot això, i m'agrada molt. Fas fantàstic. No, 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 no. Doncs molt bé, ho fas molt bé. Molt pausadament i molt bé. No, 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 no. No, no, ho fas molt bé. Sí, vas dient. Doncs mira que tinc la sensació que estic com a debat, que vaig passant. No, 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 no. Sí, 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 per fora no. Allà. Jo soc la Gavina, mira la Jaume. Jo anava a la piscina quan estava setmanant. Clar. Però ho conec, me'n recordo els carquinyolis que se va jo. Clar, clar, adéu poc. A veure si un dia coincidim, perquè m'has convidat dues últimes vegades i no... Clar, si tinc reunió a Solidaritat o qualsevol cosa... A veure quin dia vens a Solidaritat a parlar, eh? Ja sé que... Tirant pilotes fora, eh? Vinga, adéu. Jo vaig anar al mateix col·legi, vaig ser companya de classe de la Teresa Segalés. La Teresa Segalés, des de Sant Feliu de Codines? La Segalés de Caldes. Doncs així no, perquè Sant Feliu de Codines n'hi ha una Segalés. Ah, sí? Potser són parentes. Sí, potser són parentes, sí. Aquesta vivia la família Segalés, que era una sota part. Aquests els advocats, imagina't. Sí, vivia en el carrer Major. Doncs aquí disfrutaràs veient el del carrer Major, les coses que es diuen. És molt important aquest col·legi. Jo era companya de col·legi de la Teresa, una de les filles Segalés. Ara crec que ho porta el germà. Aquí es diuen la Josefa, la Teresa... Ai, sí, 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 sí. Marit Alfonso. Amiga de Setmanat, m'has dit. Exacte, jo estiuejava a Setmanat. I anava a Caldes perquè anava a la piscina. I quan vaig conèixer jo encara hi anava més. Quins temps aquells, sent jove, si jo em tonteria. Molt afecte. Home, si ets l'amiga del Jaume. Del Jaume, sí. Vols que t'ho posi aquí, que ets amiga del Jaume? Sí? Sí, sí. Jo, de fet, he vingut perquè Jaume m'ho va dir, perquè, esclar, jo d'altra manera no me n'hagués enterat, però Jaume m'ho va dir, escolta, dic, ah, sí, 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 que vindré, sí. Del Jaume de Sants. Sí. M'he descuidat el de. El de, bueno, ho perdonaré. Jaume de Sants, sí. Ell em deia que el Marià aquest era el seu besavi. Sí, és parent d'ell, sí. Sí. Moltes gràcies. Ja està, bueno. Moltes gràcies i m'ha agradat molt, eh? Vaig que el Jaume em sembla que m'està... Sí, deu estar ja cansat. Mira. Finalment, veus? Millor si cal complir. Jo l'has comprat, sí. Sí, sí. Sí, la part d'història, la meva germana que l'ha llegit, ha dit que la part d'història del principi, de la història de Caldes, que es llegeix molt bé, que és molt maco, l'altra part ja no sé si tant, això ja no ho sé. Sí, no, però vull dir que has de comprar una llibreria. Sí, avui costa molt les llibreries. Esperava, diguem-ne,